tarde. Muchas gracias por invitarme aquí a Girona. Es mi primera vez aquí. Lo siento que yo no hablo catalán y mi castellano no es lo suficientemente buena para esta conferencia. Así que me voy a cambiar a inglés. So my name is Polly Gifford, and as Carmen said, I work for Hastings Council, which is the local authority. And so the local government in Hastings. Sí, doncs soc la Polly Gifford i treballo per l'Ajuntament de Hastings, és l'autoritat local del municipi. And this is a new role for the council, and for the first time it represents an acknowledgement of the increasing importance of art and culture to developing the town. I la feina que faig, de fet, representa un nou rol que ens ha atorgat l'Ajuntament de Hastings, precisament per la idea de recuperar la ciutat a través de l'art i la cultura. So my background is in the cultural sector and working in venues, including galleries, most recently as the director of a gallery. So I come from the point of view of the cultural sector, not from the council. I de fet, la meva carrera sempre s'ha desenvolupat en l'àmbit de la cultura. És a dir, que el meu perfil no és tant com a treballadora municipal, sinó que vinc del sector de la cultura. He treballat a galeries i altres locals culturals. But I'm particularly interested in how the cultural sector and local government can work more effectively together. Però m'interessa en particular saber com les autoritats locals i el sector de la cultura poden treballar plegats. So as Carmen said, Hastings is in the southeast of England. Aquí està Hastings, sud-est d'Anglaterra. It's about 85 kilometres south of London. It takes about an hour and a half by train and 2 hours by car. I està a 85 quilòmetres de Londres i es triga més o menys una hora i mitja en tren o 2 hores en cotxe per arribar-hi. So London is a big influence on the town. It has a population of about 90,000, so I think quite similar to Girona. I a Hastings hi viuen 90.000 persones, una població similar a la de Girona, i rebem molta influència de Londres. Historically, the town is most famous for its connection to the Battle of Hastings, 1066, which sometimes the government says makes it the most famous town in the world. Diu que històricament Hastings és conegut per la batalla de Hastings, que va tenir lloc el 1066, i que és la batalla més famosa del món, segons l'Ajuntament. Then for a long time it was a fishing port, and while that's not so important nowadays, we still have the country's largest beach-based fishing fleet. I bé, és un port pesquer important, tenim la flota pesquera més important d'Anglaterra, tot i que avui això ha deixat de tenir tanta rellevància com en el passat. So the town stayed small until maybe the early 19th century, when the popularity of coastal holidays started to grow, particularly when the railway came down to Hastings. I de fet la ciutat va seguir sent una ciutat de talla petita fins al principi del segle XIX, que va haver-hi el boom de les ciutats costeres, d'estiuejants, tot això també amb l'arribada del ferrocarril. And so Hastings was very popular until maybe the 1970s, when overseas travel became affordable, and of course people would rather come to France and southern Spain than going to southern England. I la ciutat va créixer arran d'aquesta destinació turística fins als anys 70, però a partir dels 70 va resultar més barat i més econòmic per als estiuejants anar cap a França o cap a Espanya a passar les vacances. I aleshores va arribar el declivi de Hastings, per dir-ho així, en el sentit turístic. So the town suffered very badly for the next maybe 20 or 30 years as the tourist industry just became much smaller. Per tant, va haver-hi uns 20 anys de declivi bastant important i la ciutat va patir molt d'aquesta minvada del turisme. So Hastings is
is really three towns in one. There is the old town, then there is the contemporary town centre, and then St Leonards, which is this end. Okay. Doncs hi ha tres municipis, per dir-ho així, dintre de Hastings, o tres zones. Hi ha el casc antic, hi ha al voltant del casc antic una zona més contemporània i després hi ha la zona de St Leonards, que és la que ens ha assenyalat a la pantalla. And now most of the tourism and most of the activity is based in the old town. You can see that end, all of the red dots are where there are tourist attractions, and there are none in St Leonards. I veiem allà on es concentren els punts vermells a la pantalla, allà és on es desenvolupa tota l'activitat turística. I això ens mostra que a St Leonards, de fet, que és a l'altra banda, no hi passa gran cosa. No hi ha punts vermells. On estan els punts és el casc antic. So, originally St Leonards had been the posh, the rich end of town, but that changed and now it's very much the poor end of town and people really don't think there's anything to go to St Leonards for. I originalment St Leonards era la zona rica de la ciutat, tot i que ara ha estat més aviat al contrari, és una ciutat o una zona pobra i la gent pensa que no hi ha gaire cosa a veure allà. So, today, I'm sorry, so many words there, these are some statistics which will give one picture of St Leonards and how it is in the bottom 5% of poorest places in England. Doncs i aquí tenim tota una sèrie d'estadístiques, però el que cal saber és que St Leonards està dintre del 5% de les ciutats més pobres d'Anglaterra. És una zona molt desafavorida. And a key statistic is that very few people own their own homes in St Leonards compared to England as a whole. So only 18% in St Leonards, 55% in Hastings and 70% in the whole of the UK. I de fet un indicador important d'aquesta pobresa és l'índex de propietat, de cases en propietat, que és molt baix a St Leonards, 18% només, contra 55% per la resta de Hastings o 70% de mitjana de propietat a Anglaterra. And I think what this means is that there is very high turnover of people, and so it's difficult to form a community. I això ens indica que de fet hi ha molta rotació en la població de St Leonards i també mostra la dificultat de crear una comunitat. And also there's a much higher percentage of unemployed people and people claiming government support, so 30% of people claim some kind of benefit for being out of work. Hi ha una taxa d'atur molt important a St Leonards i també un 30% dels habitants que reben subsidis. So what has this to do with art and culture? I la gran pregunta, què té a veure tot això amb l'art i la cultura? I think it's important to understand where St Leonards is now, to understand what's happened over the last 10 or 15 years, where there have been two stories rather than one. I tot això us ho he descrit ara perquè comprengueu una mica en quin context es desenvoluparan els propers, els 10 a 15 anys dels quals parlarem ara. Hi ha hagut dues històries que s'han anat desenvolupant a St Leonards en paral·lel. So the other story of St Leonards is maybe the more familiar one. There is lots of cheap property in Hastings because it is a very poor part of the town. De fet, l'altra història de la qual us anem a parlar és la que diu precisament que a Hastings s'accedeix a la propietat més fàcilment perquè és molt econòmica, resulta molt econòmica, degut a aquesta pobresa. And this has encouraged artists and other creative businesses to move there, not just from Hastings, but now very much so from London. I de fet, aquest accés més econòmic a la propietat és el que ha fet que molts artistes es traslladin cap a Hastings o cap a St Leonards concretament, i no només des de la resta de Hastings, sinó també des de Londres. And this starts a process that's very familiar in London, where the artists move in, it becomes cool, it becomes trendy. Other people like to come along to hang out with the artists.
the prices go up and the artists have to leave. I això de fet genera un procés que és el següent. Els artistes se'n van a Londres, s'instal·len allà, aleshores hi ha barris que de cop i volta són estan molt de moda, esdevenen molt de tendència, etc. I aleshores els preus augmenten i els artistes ja no hi poden viure i han de marxar a un altre lloc on sí que puguin accedir a una vivenda. And it's not just the artists who have to leave, it's anyone else who lived there more traditionally, and that's a concern in Hastings that process might have started. I de fet això evidentment no només afecta els artistes sinó a la resta de la població i és aquesta la preocupació que tenen a Hastings, a veure com es produirà tot aquest procés. So I first moved there 10 years ago, and what attracted me, as well as the cheap property, was there's a huge sense of energy and potential in St Leonards. I diu la Polly que ella es va traslladar fa 10 anys a Hastings i el que li va agradar, a banda de l'accés econòmic a la propietat, és aquest aspecte tan vibrant de la zona. And it was a bit rough, but it was also a very open community. Maybe because there wasn't a long-standing community, it meant that it was very easy to integrate and to create a new community. Era una zona on no era del tot fàcil viure-hi, però alhora hi havia una comunitat molt oberta, degut també a tota aquesta rotació dels habitants. Això generava una idea en què resulta més fàcil integrar-se, tothom és molt obert. There's a phrase we have in Hastings called DFL, or Down from London. So I was a DFL, and this made it much easier, and the first maybe 10 years ago, the first artists would sell small flats in London and buy houses and studios in St Leonards. Clar, i ella era considerada com una DFL, referint-nos a tota la comunitat dels que venen down from London, de tots aquests que s'han instal·lat procedents de Londres. I de fet, totes aquestes persones van vendre un apartament ben petit a Londres i amb allò podien accedir a una propietat molt més gran i més important a Hastings. And some started to open galleries and small shops and cafes. In the early days, many of these closed very quickly because people lacked business skills. But it changed people's perception of what could happen in St Leonards. I de fet, va haver-hi moltes galeries d'art que van obrir, moltes botigues, molts bars o locals. Alguns d'ells van haver de tancar perquè no sempre els amos tenien clar com gestionar el negoci, però de tota manera allò va donar una idea del que podia esdevenir aquella zona, el potencial que tenia. But what I think is significant is that this process happened very independently, and there was no involvement of the local authority or any public investment at first. I el que és interessant de tot aquest procés és que va ser del tot independent, és a dir, que no va intervenir-hi el govern local en absolut i tampoc va haver-hi inversió pública. So the focus of the authority was on housing. The housing in St Leonards was very bad, very poor, and the council wanted to improve the houses so that people would be encouraged to stay and stay for longer in the community. L'Ajuntament únicament se centrava en el tema de la vivenda, millorar les cases que estaven en una situació tan precària, doncs fer que fossin millors perquè la gent volgués viure-hi. But what this meant was that the people the council was trying to work with were probably not the people who would go to the new galleries and the new shops, so there were these two very separate things happening. Però clar, l'Ajuntament centrava el seu interès en un grup de persones, per tal de millorar-los la vivenda, etc., que no forçosament són les persones que van a aquestes botigues tan de moda o aquests estudis o aquestes galeries d'art. I per això parlem doncs, de dos processos que s'han engegat al mateix temps. But then the council started to realise that it wasn't just the houses that had to improve, it was the public areas of the town, the shops, the high street, the seafront, because that actually made a real difference to everyone who lived there.
Sí, i de fet l'Ajuntament es va adonar que no només era la vivenda o els edificis en si els que necessitaven millora, també els espais públics, els comerços de la ciutat, els passejos, el passeig marítim, per exemple, tot això també havia de millorar. So maybe I should take you on a little tour of St Leonards now. Anem a fer una volta, a fer una ullada a Sant Leonards. So the sea is behind. Sí, tenim el mar que queda al darrere nostre. So from the sea it's very difficult to realise there's more here that you could go and see. De fet, des del mar fins ara costava adonar-se que hi havia molt més a veure dintre la ciutat. Which doesn't look very exciting. There are still a lot of charity shops. Sí, hi ha moltes botigues de benevolència, o no sé ben bé com dir-ho, són botigues, sí, potser una mica com humana o aquest tipus de botigues, sí. And also takeaway food. I també hi ha moltes botigues de menjar per emportar-se. But increasingly there are cafes. Cada cop veiem més locals com aquesta cafeteria. And this is the road that has most of the new galleries and shops on. I aquí el carrer on hi ha la majoria de galeries d'art i de nous locals. And it's a real mixture of art, of fashion. This is a fashion business. Doncs tenim, com veieu, es barregen els estudis d'art amb botigues de moda, This is a de gallery. dissenyadors. Aquí tenim una galeria també. But also antiques and vintage. Sí, botigues d'antiguitats o botigues retro, Hairdressers salons de perruqueria and artist studios. i aquí estudis i tallers d'artistes. And there are some flyers and postcards at the back for many of these organisations, which you're welcome to take. I de fet, a l'altra banda de la sala teniu flyers, si voleu agafar postals o flyers de tots aquests locals, endavant. So the artist studios are hidden. So there is a project, I don't know if you have open studios here. De fet, alguns tallers dels artistes queden una mica més arreserats, però hi ha un projecte que es diu Open Studio. No sé si aquí hi ha alguna cosa similar, un taller obert per donar a conèixer més els tallers. And you can see this is the map for it happens once a year, and this is the map showing how many studios are in St Leonards, and it encourages people to go and meet artists and buy direct. Doncs aquí tenim el projecte Open Studio i el mapa on es concentren tots aquests estudis d'art i aquests tallers que queden oberts per tal que la gent pugui entrar i conèixer l'artista. And that's part of an arts festival, which the council supports, to try and hold more events in St Leonards, to bring people from the rest of the town down to St Leonards. Aquí tenim un projecte endegat per l'Ajuntament, és un festival d'art i bé, la idea és atraure gent de Hastings que vagi cap a Sant Leonards a conèixer tot aquest moviment. And there's a festival in St Leonards only, which is more of a community festival, but that has lots of arts activity as part of it. I aquí tenim un festival que només afecta la zona de Sant Leonards. És un festival de la comunitat, però també hi ha moltes activitats artístiques i culturals. I think these kind of events are a key way of integrating the cultural aspiration of the place with the wider community. I aquests actes són una molt bona manera d'integrar l'aspecte cultural amb l'aspecte més centrat en la comunitat. Other events, there's now a regular market, which has both traditional clothing and food, but also artist products. I de fet aquí un mercat que se celebra de manera regular i on no només s'hi troba el que és habitual als mercats, menjar o roba, sinó també tenim els artistes que exposen la seva obra. And again, this is all about encouraging a sense of pride in the area and to make the public spaces more alive. I tot això, novament, per
per transmetre un sentiment d'orgull a la comunitat i perquè l'art tingui més vida. This year, for the first time, we also held a fair for designers and makers who work and live in Hastings, but they don't sell there. They sell in London, they sell internationally, but we asked them to come and do a fair so people could understand that people were working at a high level. I aquí doncs, van organitzar una fira per a aquells artistes que estan instal·lats a Hastings i que són dissenyadors i creadors, però venen arreu, no venen a Hastings la seva obra. I d'aquesta manera doncs, la població local va poder acostar-s'hi i veure què feien, accedir a l'obra d'aquests artistes. Another key thing that's had a lot of investment is public art. També s'ha invertit molt en art públic. And the first was, sorry, it's a bad photo, this is a work called Stream, and it's on the seafront, and the idea was to stop people walking along the seafront to say there's something happening here. I aquí tenim un exemple d'aquest art públic. Això entra dins d'un projecte que es diu Stream i que consisteix en col·locar això al passeig marítim de manera que la gent s'aturi i ho vegi. And there has been a lot of lighting of key buildings. This is a 1930s apartment block, but with a bit of light, suddenly it looks like a wonderful thing. I tenim altres exemples també relacionats amb la il·luminació. Aquí tenim una il·luminació que dona un aspecte molt més espectacular en aquest edifici, que és dels anys 30. And this is another of the roads where there was a project to put things in the windows, again to make people look up and notice the architecture. I aquí, novament, per atraure la gent, per fer que es fixin en l'edifici, aquí es van posar aquests pòsters, es van pintar les finestres d'aquesta manera per tal que la gent miri l'edifici i apreciï l'arquitectura. Another project was giving a local curator a piece of waste ground for 2 years to do installations. I un altre projecte es va donar un solar a un comissari cultural per tal que hi fes les seves instal·lacions. And a mark of how much more recognised Hastings or St Leonards was that we had our first Banksy. What did you have? Banksy, he's a street artist. Okay. There are some people nodding. And when Banksy comes and does some graffiti on your wall, you know that you've made it. Okay. Doncs aquí tenim un exemple de graffiti de Banksy, que és un artista reconegut. So now there's a second round of regeneration happening where culture is much more to the top of the agenda. I aquí tenim una segona onada de regeneració cultural, on realment la cultura és un aspecte prioritari. We've created something called the Town Team, which is different from more traditional business associations, which were rather old-fashioned. I de fet el que s'ha creat és aquest famós Town Team, aquest equip de la ciutat, és molt més que una associació de comerciants en el sentit tradicional de la paraula, molt més que això. And it's encouraged creative businesses as well as residents to work together to improve the life of the area. I els creadors treballen amb la població local per millorar la zona. And it's through the town team that the council is investing money, and one of the first things it did was to try and create an identity for the new atmosphere in the town, so very St Leonards. Aquí, i l'Ajuntament, de fet, l'Ajuntament està invertint a través d'aquest Town Team, i el primer que van fer va ser crear aquesta identitat de St Leonards. And part of this, a magazine is produced twice a year, which has both advertising but also stories, articles on the galleries and the cafes. I de fet, un altre exemple per reforçar aquesta identitat és la revista que surt 2 cops l'any i no només hi té publicitat, sinó que té articles sobre la ciutat. And this is distributed all over Hastings and also in the towns nearby.
És una revista que es distribueix a Hastings i a les ciutats veïnes. This is a very current project, again trying to encourage people to come off the seafront, so there's new signs. This went up last week. Un nou projecte que novament afecta el front marítim i fa que, l'interès és que la gent s'acosti al front marítim. En aquest cas tenim un projecte de col·locació de rètols de retocació. And these will go up also at the train station and at key junctions in the roads. I aquests rètols també es col·locaran a l'estació de tren, a les cruïlles més importants de la ciutat. And I think what the council have found is working with the town team has a lot of extra value because it means that we talk strategically with local people. I l'Ajuntament veu que treballant amb el town team, amb aquest equip urbà de la ciutat, això dona un valor extra perquè és treballar amb l'interlocutor principal que és el ciutadà. So there's been a lot of change in St Leonards in the last 15 years. It is now seen as the cool part of Hastings. I bé, Sant Leonards en els últims 15 anys ha canviat moltíssim, ara és una zona molt atractiva, està molt de moda. But many of the underlying problems still exist. It's still very difficult to improve those problems of unemployment and low income. Però tot i així encara resulta molt difícil millorar la situació d'atur o de rendes molt baixes a la zona de Sant Leonards. And with more and more people moving down from London, I think the challenge is to support the continued growth of the cultural sector without pushing out the problems of the area. I de fet cada cop s'acosta més i més gent procedent de Londres i és tot un repte mirar de combinar aquest creixement i aquest nou impuls cultural amb els autèntics problemes de la població autòctona. This is the artist Grayson Perry, whom you may know. He said recently, London needs affordable housing because rich people don't create culture. Grayson Perry, el tenim aquí, va dir que Londres necessita vivenda accessible perquè els rics no creen cultura. I think this is a bit of an early warning signal for places like St Leonards. I aquesta frase, doncs, a Sant Leonards la tenim molt en compte, diu ella, perquè és un avís. And we want a sustainable growth where the artists and the cultural businesses thrive alongside a mixed community. Clar, perquè a Sant Leonards volem que l'art i els negocis relacionats amb la cultura siguin compatibles amb un creixement sostenible i local també. So the challenge is for the next few years, we will continue to work to improve housing and to create a better environment for people who live in the area. I el repte precisament és en els propers anys seguir millorant la vivenda, seguir millorant la vida de la població autòctona. The council is working hard to raise money from Europe. The project we hope to work with Leonards-on is one, but also there is more money. For example, we're supporting a new cinema and theatre in the area. De fet, l'Ajuntament està mirant de recollir diners, de recollir fons. Hi ha un projecte possible en curs amb Girona, doncs, i la idea és aquesta, és seguir utilitzant tots aquests recursos per donar suport. And that's part of developing the nighttime economy. Currently, there's a few pubs or bars, but there's not much that happens at night, and we want to try and increase the nighttime activity as well as daytime. I de fet, part d'aquesta millora de recursos econòmics pot procedir de millorar l'economia nocturna, és a dir, de generar més cafès, més locals que puguin obrir més hores i no només basar-nos en l'economia diurna, perquè ara mateix no hi ha gaires coses tampoc que es produeixin de nit. We have some big ambitions to improve transport along the seafront. Now you have to walk or drive, so we hope to have some public transport.
Una de les grans ambicions és millorar el transport, sobretot a tota la zona de la costa, perquè fins ara només s'hi pot anar caminant o en cotxe. We want to improve the marketing and the promotion of the area and to make better connections with the architectural heritage, like the building here. De fet, volem millorar el màrqueting i promocionar la zona i establir més connexions amb el patrimoni de la ciutat, com aquí tenim un exemple ben clar. We have an opportunity in 2016, which is the 950th anniversary of the Battle of Hastings. El 2016 tenim el 950è aniversari de la batalla de Hastings i això és una gran oportunitat. And the council is supporting a major national and international festival to really raise the expectation of what goes on in the town. I de fet, l'Ajuntament està donant suport a l'organització d'un festival internacional precisament per millorar les expectatives de la ciutat. We're looking at models of business support for creative industries. I said before that many businesses start and then close very quickly. De fet, estem mirant de crear un model de suport als negocis de les indústries culturals i creatives, perquè, com hem dit al principi, va haver-hi molts cafès, molts locals i botigues relacionades amb l'art, però que van tancar per mala gestió. So the town has no shortage of creative ideas, but that needs to be backed up with the ability to have a sustainable business. És a dir, l'Ajuntament de fet té moltes idees i moltes iniciatives, però tot això sempre ha de comptar amb el suport d'una indústria i d'una sèrie de negocis dins de l'àmbit creatiu. And the council has to continue to be a facilitator and a partner, not a leader of these projects. I el rol de l'Ajuntament és ser un soci i un facilitador, no és pas el de liderar, en aquest cas. Because the cultural sector led the start of the development of St Leonards, and it will only work if the cultural sector continue to lead. Perquè tot això només pot funcionar si el sector cultural té les regnes del joc i lidera el seu propi procés de canvi, no ha de ser l'Ajuntament qui ho faci. So the title of the presentation asks the question of, is St Leonards a story of cultural regeneration? Per tant, el títol de la presentació, que diu és Sant Leonards un exemple de regeneració cultural? And I think I would answer not yet. Diria que encara no. And I think if I make one point today, it's that cultural regeneration can't happen in isolation. Perquè la regeneració cultural no es pot produir de manera aïllada. De fet, és aquest el gran tema. And it must be part of a much wider process, which can take a longer time. But in St Leonards, all of the pieces are in place. La regeneració cultural és un procés en el qual intervenen molts més aspectes i requereix molt més temps. Però sí que és veritat que a Sant Leonards tenim ja totes les peces del puzzle perquè això es produeixi. Maybe I can return in a few years and answer yes to the question. I d'aquí uns anys, aviam si torno aquí a Girona i puc respondre que sí, que Sant Leonards és un exemple de regeneració cultural. And the last few slides are from a project, a regeneration project in schools where we ask students to see St Leonards as though through the eyes of an artist. I aquí tenim les últimes diapositives que corresponen a un projecte que s'ha iniciat a les escoles de Sant Leonards perquè vegin Sant Leonards a través dels ulls dels artistes. Tenim aquí les diapositives. I aquí. Because without the young people, then obviously there is no long-term future. I evidentment perquè cal integrar la gent jove perquè si no no hi hauria futur a llarg terme. Thank you. Moltes gràcies.